Això, primer que res necessitaven bombarders, perquè va ser la primera, diríem, la primera guerra que l'atacar a l'enemic a retaguardia era important. Sabeu que a la Primera Guerra Mundial hi havia un front i aquell front van estar 3 anys que no van augmentar ni 5 metres. Dos grans exèrcits. Això se tenia que superar i l'única manera de superar és destruir l'enemic en retaguardia. I per això és el que van entrar els bombarders. Este bombarder, que és un bombarder rus, sabeu que quan va haver el cop d'estat, la república, diríem, l'únic lloc que va poder comprar avions forts i moderns va ser a Rússia. I quan van començar a vindre, els dos avions més moderns que van vindre a la força aèria de la república van ser l'avió de caça Polikarpov i el Tupolev. El Tupolev este és un avió que només existeix un original i mig, una Rússia i un tros a Finlàndia, i aquesta reproducció que tenim aquí, això és una rèplica, és una reproducció, és l'únic que se pot veure si no aneu a Rússia. Per tant, que ja és un avió modern, ja és un avió que ja no té dos ales, és un avió que és íntegrament metàl·lic, és un avió que tenia tren d'aterratge, és un avió de que la seva gran defensa anti l'enemic era la seva velocitat. Era capaç de traure fins a 500 km per hora, per tant no hi havia cap avió de caça que en aquell moment no pogués arrencar. Per tant, que quan van dissenyar aquest avió era per això. La tripulació eren 3, era un pilot, era un observador navegant. Sabeu que quan un bombarder té que anar a identificar i destruir un objectiu més enllà de lo que són les línies enemigues, és important que s'identifiqui i que es destruïsca el que tens que destruir, perquè és molt car. Vull dir, ningú se pot permetre el luxe, d'alguna manera, de tirar bombes al lloc que no calen. Però tant que era molt important l'observador. L'observador, el pilot, i detrás hi havia un artiller protector de l'avió. Normalment sempre anaven en esquadretes perquè també es protegien entre uns i els altres. I us vaig explicar unes peculiaritats de l'avió este. Primer que res, és un avió que han construït íntegrament aquí. No me pregunteu com, perquè si ara me'l dieu, us diré que no sé com. I si me dieu que tinc que repetir, doncs puf, seria difícil, no? Però bueno, simplement dir-vos que el truc és divertir-se en cada peça que estàs fent. Per tant, que arribarà un moment en què pràcticament se tindrà acabat. És important també, aquest avió és l'avió famós que va anar a Barcelona, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, i va estar penjat verticalment dins a la sala oval. Va ser una faena enorme traslladar-lo, són 4 tones d'avió que es van tindre que penjar a 80 centímetres del terra i que si algú ho heu vist va ser preciós allí. En el moment en què va vindre, allà estava de color de plata i va estar-se sempre la discussió entre els artistes que van fer això que si teníem que pintar-lo. Ho vam tindre clar, l'avió tenia que créixer, tenia que acabar-se i tenia que ser com era. L'avió se va pintar i ara falten una sèrie de carenes, coses, sistemes, que això és el que costa, però que aquí ja se pot veure. Una curiositat també, ara fa cosa de 7 o 8 mesos van penjar les ales. El penjar les ales, vull dir, a veure, és que va ser una feina perquè cada ala quasi pesa una tona també. I sempre, com són bons, però jo dic que no tant, no sabíem si aguantaria l'estructura. De fet, sí que va aguantar, està perfectament arreglat i la veritat és que aquí es pot veure que cap només per un pam per cada part, també vam tindre sort que capigués aquí dins, però bueno, ja es pot ara veure el que era el Tupolev. Passarem immediatament a este també.